A Gelida ha arribat un moment que ja estem fins als ous. Nosaltres a pagar més impostos i els regidors vinga a pujar-se els sous. Ens imposen la llei seca amb preus de discoteca. Volem que surti el rata que ha pujat els preus del cubata. Que surti. Ara que havíem aconseguit que el dissabte a la nit fos gratuït, heu decidit fer-nos pagar i ens quedarem a la porta sense entrar. No tenim ni un puto duro, parlant clar, i per la salseta voleu cobrar. Teniu la cara molt dura, sí, molt dura teniu la cara. Aneu tots a cagar! Ara sí. I de la quitxalla, què me'n dieu? On els posarem aquest hivern? Volem més llars d'infants perquè els joves gelidencs puguin seguir procreant! Què en farem de tants nens sense plaça d'aparcament? Ara els tindrem tot el dia corrent pel carrer. L'Ajuntament se n'ha rentat les mans i els pares estan flipant davant del morro dels nostres representants. Si passegeu pel carrer Major, vigileu on poseu els peus, perquè hi ha tanta merda acumulada que se t'enganxa tota la merda als peus. Però esclar, com que no tenim ni gota d'aigua, l'Ajuntament només fa que estalviar. Potser que parem de portar cubes i litrones i ens fotem d'una puta vegada a netejar, home! Per aquest any ja n'hi ha prou, ja no en farem més de maranya, però prepareu-vos perquè l'any que ve us fotrem molta canya! Tremoleu, institucions! Tremoleu, Ajuntament! Els diables ja som al poble! Visca la festa major! Visca!